Hola gent, avui tenim una cosa nova i absolutament sorprenent. Bé, aquí tenim el David, un nou bon amic, amb el Josep, i anem a fer una prova, una cosa que normalment no sabem. Què passa als nostres horts quan no hi som, quan es fa de nit? Què hi va? Quines coses han anat? En David, ara ens explicarà, és masover de Can Balasc, una masia d'aquí a prop, que estaràs, a 3 o 4, 5 quilòmetres, una cosa així. I explica tu què posaràs en el teu hort i digue'ns. Doncs sí, mira, després d'uns quants dies que arribes a l'hort i et trobes una carbassa partida per la meitat, les tomaqueres a terra, dius, aquí passa alguna cosa, no? I mira, vaig pensar, doncs, col·locar una càmera d'aquestes, no?, que en diuen càmera trap o una fototrampeig, i bé, la vam col·locar en llocs on pensava que podien passar animals i sí, va ser la prova i algú va caure. Ja has vist alguna cosa? Ho he vist. Ah, sí? Carai, ja tenim els primers resultats. Quin animal vas trobar? Una geneta. Una geneta, molt bé. No sé si la gent... No sé si saben el que és una geneta, perquè què és una geneta? Què és una geneta? Una geneta és un mamífer petit, és carnívor, és... Ara ensenyarem la foto. D'un color negre amb unes taques, amb el musell allargat i bé, un tamany més o menys així. Espectacular. A més, penseu que costa molt de veure, o sigui, de dia i així, gairebé, no és impossible, però gairebé. És crepuscular, per tant el trobes de nit i bàsicament és això. Si no amb una càmera d'aquestes nocturnes és molt... Josep, que a Can Balasc han trobat una geneta. Han trobat la dama de Collserola. Doncs ara m'he dels boscos de picat. Ara m'he picat. Tu tens càmeres d'aquestes? Mira, te cura de la butxaca. Ara m'han picat i no podem mirar que hi ve per aquí. Això és impressionant, perquè el món digital que arribi a pagès i arribi amb aquestes virgueries, no amb un mòbil, ja amb unes històries d'aquestes que a més simplement per disfrutar i conèixer tot el que hi ha per la nit, que és molt. Quan nosaltres estem dormint és quan es desperten molts animals. No? Animals esquerps, amagadissos, nocturns, que són molt difícils de veure i l'única de les poques maneres que tenim la fortuna ara de pagès sobretot, i tothom, ara està a l'abast de tothom, és tenir... Hi ha pagesos que fan vídeos de YouTube i tot. Imagina't com hem arribat. Doncs amb càmeres d'aquestes de fototrampeig doncs en podem descobrir i tenir una altra visió molt diferent de pagès. La visió de la nit, que és molt desconeguda en general. Doncs ara nosaltres podem fer una miqueta donar llum amb aquesta vida nocturna. Doncs és el que anem a fer ara. Anem a instal·lar les càmeres, tornem a instal·lar a Can Balasc, si us ve de gust, tornem a instal·lar aquí, instal·lem a molts horts que puguem. Aquesta càmera és senzilleta, té diverses opcions, però la que utilitzem nosaltres és aquesta, que detecta moviment. Llavors pots posar-ho en forma vídeo o en forma fotografia. Si aquí hi ha opcions, si mirem, tenim les dues opcions. I ara el que farem nosaltres és posar-ho en vídeo per veure si hi ha sort i cau alguna cosa.